tarda a tothom. Molt honorable president Pujol, senyor Jaume Fàbrega, vicepresident del Consell General de Cambres de Catalunya, senyora Cinta Pasqual, vicepresidenta de Foment del Treball Nacional, senyora Maria Teixidor, presidenta de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC i membre del seu comitè executiu, representants d'altres patronals, associacions empresarials i empreses catalanes, president, vicepresident i patrons de Vincle, amigues i amics, benvinguts, benvingudes. La Fundació Vincle va néixer l'any 2008 per treballar, entre d'altres objectius fundacionals, per la normalització del català a l'empresa. I 3 anys després publicava la Guia a l'empresa en català, un mercat d'oportunitats, manual per unes bones pràctiques lingüístiques a l'empresa, que va anar acompanyada d'una presentació pública amb diversos empresaris i autoritats. Els darrers anys hem impulsat la campanya El català és negoci a l'empresa i al comerç, ara mateix n'hem vist el vídeo, i també hem dut a terme una sèrie de conferències sobre el català a l'empresa en contextos multilingües. Darrerament han vist la llum en el nostre país diversos manifestos, entre els quals destaquem Manifest per una economia amb propòsit i el Manifest pel dret a accedir al català, impulsat per Òmnium Cultural. Tot plegat demostra que el país és viu i que continua existint una voluntat de reafirmació de la nostra identitat. Avui presentem el Manifest pel català a l'empresa, que molts considerem un document necessari i oportú i que, a més, és inèdit perquè és la primera vegada que el món empresarial posa el focus de manera exclusiva i en un manifest la rellevància del català en aquest àmbit, l'àmbit empresarial. L'ús social del català es juga també en el camp empresarial i laboral. De fet, és un dels 5 àmbits on tots plegats parlem les llengües, en el familiar, en el formatiu i educatiu, en l'empresarial i laboral, en el de les amistats i, finalment, el de l'oci i cultura. I és que per a la majoria dels mortals l'ús d'una o més llengües és habitual, lògicament, en l'àmbit laboral, és a dir, entre les 35 i 40 hores setmanals, i això durant molts anys. El Manifest pel català a l'empresa pretén ser un punt de trobada i també un punt de sortida amb accions que es faran posteriorment i per a aquells que ho vulguin, entre empreses, patronals i associacions empresarials que reivindiquen amb tota normalitat l'ús de la llengua catalana a l'empresa sense perjudici de l'ús d'altres llengües sempre que la necessitat i el sentit comú ho demanin. És un manifest amb un contingut que pretén ser inclusiu i transversal i que alhora serveix d'esperó o d'exemple per a d'altres empreses que, pels motius que siguin, no tenen entre les seves coordenades el català com una eina d'empresa. De moment tenim més de 170 adherits, prop de 175, i cada dia van caient noves adhesions, tot esperant que la llista es vagi incrementant de manera continuada i que aquest acte serveixi de difusió d'una causa noble. Al manifest s'hi han adherit empreses de sectors diversos, des del tecnològic fins a l'alimentari, passant pel sanitari, l'industrial, el cultural, l'educatiu, l'energètic, la construcció, l'hostaleria i el comerç, la qual cosa demostra que la llengua és transversal a tot el teixit empresarial català i que tot conforma la nostra identitat lingüística. A més del Consell General de Cambres de Catalunya, de Foment del Treball Nacional i PIMEC, també s'hi han adherit altres patronals i associacions empresarials com CECOT, FEMCAT, Grup Cleit i Respon.cat, i empreses com Armand Basi, Bonpreu, La Selva, Grup Mediapro, Sud Energies Renovables, Parlem Telecom, RAC i Reventós i Blanc, entre moltes altres. I quins són els motius que menen a un empresari a apostar pel català? N'hi ha que aposten pel català de manera intrínseca, natural. D'altres ho fan per responsabilitat social corporativa, d'altres per respecte al consumidor. D'altres ho fan per diverses raons alhora. Totes aquestes empreses fan negoci en català, ja que, de no ser així, la majoria acabarien desapareixent, però el que passa és precisament el contrari, que cada cop hi ha més empreses que se sumen al carro del català. Tanmateix, i desgraciadament, també és cert que encara hi ha empreses que no pensen que el català és llengua d'empresa i que no ho pensa en clau de negoci, greu error, ni tan sols com una responsabilitat social corporativa, ni per respectar el consumidor, ni tampoc per complir amb la llei. És aquí on hem de treballar de valent per fer més extensiu la normalització del català en aquest àmbit, ja sigui en pedagogia, ja sigui en persuasió, ja sigui amb noves lleis que el protegeixin. Deia abans que és un fet que el català és negoci. Tot i que hi ha pocs estudis qualitatius que ho exemplifiquin, és la realitat que parla per si sola. Des de multinacionals estrangeres que inclouen el català perquè hi veuen un bon mercat, fins a aquell editor de llibres o de jocs de taula que et confirma amb dades a la mà que si edita un llibre o un joc de taula en català i en castellà en ven més si només l'edita en castellà. Abans d'acabar, voldria agrair a FEMCAT i a la Plataforma per la Llengua la seva col·laboració en l'organització de l'acte
i també el Consell de Cambres, Foment del Treball, PIMEC, novament FENCAT i Respon.cat, la difusió del manifest entre els seus associats i, evidentment, a tots vosaltres, i a la Cambra de Comerç de Barcelona per acollir-nos. L'economista i historiador Francesc Cabana, una veu autoritzada en qüestions d'economia i empresa, el nostre historiador de l'economia i l'empresa a casa nostra, en una entrevista que es publicarà aviat al web de la nostra fundació, afirmava sense cap mena de dubte que, vista en perspectiva, la situació del català al món empresarial és molt millor ara que mitjans anys 80. En definitiva, que amb els anys el català ha guanyat molt d'espai i molta normalitat en el camp de l'empresa i del món laboral, però que encara tenim molt de camp per córrer i molta feina per fer. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Doncs ara